el senyor Patxot, el Rafael Patxot de Joubert, va ser un gran mecenes que era nascut a Sant Feliu de Guíxols, però es va establir molt aviat a Barcelona. Era un científic que havia començat els estudis tant a França com a Anglaterra, però que per raons familiars se li va morir el pare, va haver de tornar i va ser sempre més aviat un gran autodidacta. Tenia l'avantatge que podia llegir anglès i alemany i estava molt al cas dels seus temes, que eren fonamentalment astronomia i temes científics, però tenia un gran interès pels temes humanístics també. I aleshores va tenir sort econòmicament, va treballar a banda d'una petita fàbrica que tenia a Sant Feliu, que se la va vendre quan es va establir a Barcelona. Va treballar amb el seu sogre amb uns negocis amb ultramar, que en aquell moment encara es deia així, amb les colònies, etc. I el sogre es va morir molt aviat i llavors ell em va agafar i tot això econòmicament li anava molt bé. I després va tenir una herència molt aviat d'una germana de la seva dona, la Concepció Rebell i Civils, que era casada amb un multimilionari. I aleshores, amb aquests diners, va fer una fundació que oficialment no la va constituir mai, però que treballava amb aquesta Fundació Concepció Rebell i Civils, que llavors una part havia de ser obra assistencial i una altra part era obra cultural. I dins aquesta obra cultural hi va incloure tota una sèrie d'iniciatives relacionades amb l'Institut d'Estudis Catalans, a l'Acadèmia de Bones Lletres, amb la senyora Bonmaison i la seva escola per a les dones, etc. I va muntar també, per les relacions que tenia, ell tenia molta relació amb els, com es diu això, amb els orfeons, amb institucions culturals de tota mena. I llavors el centre excursionista els va demanar que l'ajudessin per un projecte que era un estudi de les masies de Catalunya, que ell hi volia veure l'esperit racial de Catalunya. Tenia totes unes idees que ara estarien molt passades de moda, però que en tot cas van servir per fer unes obres positives. I això de la masia catalana no va funcionar gaire bé perquè ho feien arquitectes. Van treballar fent fotografies, fent esquemes, però de material pràctic, poca cosa llevat d'això, fotografies i poca cosa més. En canvi, l'Orfeó Català els va proposar que l'ajudessin per tirar endavant un recull de poesia popular catalana, el Cançoner Popular de Catalunya. I aleshores, per tirar endavant el cançoner, van crear una institució que es va anar fent important i que va treballar molt entre l'any 1921-22 i 1936, que es deia l'obra del Cançoner Popular de Catalunya. La llàstima és que això, com totes les altres iniciatives del senyor Patxot, va quedar interromput gairebé del tot per la guerra, perquè ell, el 36, va haver de fugir primer a França i després a Suïssa, i llavors ja es va quedar definitivament a Suïssa. Hauria pogut tornar, li van posar una multa molt forta, allò que en deien de les responsabilitats polítiques, la va pagar, però va dir que mentre el Franco fos viu que no tornaria mai més a Catalunya, i de fet no hi va tornar. Es va quedar a Suïssa. El tema de la cançó popular és un tema que es va iniciar a tot arreu amb el romanticisme entre el segle XVIII i el segle XIX, que aleshores
el nom que sonava més era d'un alemany, Herder, i després a França i a Suïssa van fer grans col·leccions també de cançons populars, i a Catalunya ja des del segle XIX hi havia hagut Maria Aguiló, Milà i Fontanals, i després molts altres que van anar recollint, publicant reculls de cançons, i a l'Orfeó havien començat les festes de la música catalana, i a més no solament l'Orfeó català, sinó els centres excursionistes a tot arreu, en els seus butlletins publicaven cançons, etc. O sigui, hi havia un humus sobre això. I jo estic segur que el Patxot ho havia pactat abans amb els mestres de l'Orfeó, amb el Millet i amb el Pujol, que van ser els que van carregar la tasca, perquè ell era molt amic d'un altre, del Rossend Serra i Pagès, que quan es va morir el Rossend Serra, el Patxot en va ser marmessor, i per això en aquest arxiu hi ha tota una secció que és el material cançonístic que ell guardava, però el Serra tenia uns projectes totalment diferents dels que plantejaven els d'Orfeó, i quan van fer una reunió prèvia i va guanyar l'Orfeó, diguem-ne, jo estic segur que el Patxot ja ho tenia pactat abans i van tirar endavant aquest projecte de fer un cançoner unitari i no un cançoner per comarques com volia fer el Serra. Al capdavall va quedar tot amb un gran arxiu, però el cançoner pròpiament dit no va poder sortir ni sortirà mai, esclar, perquè això és una idea que estava, tal com la concebien ells, ara està totalment passat de moda. L'obra del cançoner va ser durant molts anys una mena de mite, una cosa que se'n pot fer quan torni a néixer, em faré una novel·la, perquè hi ha tantes coses per explicar que és realment impressionant, però el fet és que com que em van publicar 3 volums abans de la guerra, que es deien Materials de l'obra del cançoner popular de Catalunya, i després de la guerra, en data del 36, però cap al 40, va sortir el primer volum del Diccionari de la dansa, que es presentava com a primer volum de l'obra del cançoner pròpiament dit, que la gent se n'assabentaven, sabien que existien aquests materials, i després es va complicar molt la situació perquè durant la guerra van amagar com van poder perquè no es fessin malbé les coses, etc. I després va continuar tenint-ho o fent-se encàrrec el mestre de l'Orfeó, Francesc Pujol, que era també l'apoderat del Patxot en aquells moments a Catalunya. I mentre va viure el Pujol van anar fent d'una manera amagada, i pràcticament crec que l'única cosa que treballaven era el segon volum del Diccionari de la dansa, que no ha arribat a sortir mai, però que ha sortit el material que és l'Orfeó català. I aleshores, quan es va morir el Pujol, el Patxot va voler recuperar tot el material del cançoner, i tot això li va portar un gran embolic en l'Orfeó català, amb els que llavors hi manaven a l'Orfeó, que fonamentalment eren el Lluís Maria Millet, que era el director, i després el seu cosí, el Fèlix Millet i Maristany, que era el president. I abans hi havia hagut un president anterior, el Renart, que aquest mirava de contemporitzar, però no se'n va sortir gaire. Tots eren del morro fort,
i el Patxot va acabar posant un plet a l'Orfeó, el va guanyar, i això va fer que els materials que hi havia a Barcelona els van anar enviant en bona part a Suïssa i una altra part es va quedar a Barcelona, però en mans del Patxot. I aleshores tot això va crear, per una banda, els que s'interessaven per treballar amb això, per saber què hi havia, etc., no hi tenien accés perquè el Patxot volia tenir-ho tancat i barrat mentre el Franco fos viu, etc. I aleshores, quan van arribar aquí l'any 91, feia molts anys que ja que es feien gestions de moltes menes, que totes van resultar infructuoses. Després vaig lligar caps i vaig entendre que l'única carta que havia contestat a la família era una que els vaig escriure jo com a secretari de l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes, que van fer un col·loqui a Andorra i van parlar d'aquest tema, i llavors vam fer-los un document demanant que tornessin a Catalunya aquests materials, i em van contestar dient que al seu moment, que l'AVE ho tenia tot previst i que al seu moment tornarien, però que no diguéssim res ni féssim res, perquè si en parlàvem bé o malament es perdria irremissiblement per Catalunya, cosa que també vaig saber que no era perquè sí, sinó que tenien un parent a la família que era nord-americà i aquest sabia que d'una universitat nord-americana, la de Califòrnia, hi havia un professor que era net del Menéndez Pidal, el Diego Catalán Menéndez Pidal, que s'interessava pel cançoner, que havia vist una part del material del cançoner, aquesta part que hi ha per aquí, i que volien comprar-ho. I per tant van fer una oferta econòmica que una part de la família, això ja és suposició meva, els anava bé, i que una altra part de cap manera perquè volien que es complís el que deia l'àvia, que havia de tornar a Catalunya. I finalment, després de moltes gestions de moltes menes i que es va portar des de Suïssa i des de Montserrat amb molta discreció i sense que ningú se n'assabentés, perquè era la condició que ens posaven. L'any 91 va arribar un camió enorme carregat en tot el que hi havia a Suïssa i hi van posar també el que guardaven a Barcelona, i que és el que en aquests moments tenim en aquest arxiu, més altres coses que han anat arribant en 3 o 4 tongades més. Llavors, des del punt de vista pràctic, el fet d'arribar a aquest material ha permès de reprendre tota una sèrie de treballs que era una feina ja feta, que només la coneixien parcialment. Alguna part la coneixien perquè en quedaven còpies del material que havien recollit el Baltasar Samper, que ho tenia la seva filla en aquells moments, el Joan Amades, que ho tenien també fins que es va morir ell, i després ho tenia la seva cunyada, i el Tomàs, que ho tenien la família Tomàs, i el mossèn Anglès, que ho tenien al Consejo, al CSIC, i encara deu haver-n'hi algun altre escampat per altres bandes. Però ara, diguem-ne, tenint-ho tot, ha facilitat molt el treball sobre aquestes matèries. Quan va arribar aquí, en aquesta sala que som ara, era un caos total. És a dir, la part que va arribar de Suïssa era una meravella. Aquí hi ha una caixa que la vaig guardar com a mostra. La part de Suïssa va arribar molt ben endreçada, però, esclar, eren un munt de caixes que es van haver d'anar obrint una per una, i dins cada una hi van anar sortint coses que sabíem. Jo tenia l'avantatge que sobre aquest
material hi havia començat a treballar el primer any que treballava a la universitat, quan tenia 16 anys, i sempre m'havia continuat interessant per diversos motius, i aleshores moltes coses ja sabia que hi hauria, però van sortir també materials raríssims que després va resultar que eren aquests que dèiem abans, les carpetes que eren del Serra i Pagès, que això no constava per enlloc a la història que ells mateixos feien, la crònica del cançoner. En cap moment esmenten aquest material del Serra i Pagès. I després ho he anat aclarint, és que el Patxot va ser marmessor del Serra i Pagès quan es va morir, conjuntament amb la Sara Llorenç. I aleshores se'n van quedar cadascú una part diferent, i el material que tenia la Sara Llorenç va acabar a l'arxiu de la Casa de l'Ardiaca a Barcelona, que encara hi és, i el que tenia el Patxot va quedar guardat a Suïssa i no ho havia fet servir mai. I en aquesta part del Serra i Pagès hi ha tresors meravellosos, com per exemple els originals de les rondalles catalanes del Bertran i Bros, que els originals els tenien perduts, hi havia només una edició, però és que a més dels originals hi ha una carpeta amb notes que no es va publicar mai, que ell l'havia començat i de fet no ho va acabar. I hi ha cartes, hi ha un material molt interessant. Després hi havia una bona part, gairebé totes les missions que s'havien anat fent, i tot això no portava gaires problemes, perquè tot venia a dins carpetes ben conservades. En canvi, el que va arribar de Barcelona era un desastre total. Van arribar, i sort d'això, uns quants sacs per llançar de paper estripat, que dintre d'aquests sacs vaig necessitar una taula enorme, com aquestes que tinc per aquí, ho vaig fer aquí, i hi vaig trobar, per exemple, una carta del Diego Catalán que demanava permís per consultar, i tot això estava estripat. Després hi havia els inventaris de després de la guerra, que em van permetre de saber el que hi havia i que no totes les coses havien arribat. Llavors, a partir d'aquí, estirant fils, van anar sortint a Suïssa coses que no sabien que tenien, etc. I, per tant, tot això es va haver d'anar classificant, posant-ho en carpetes. Vaig haver de fer centenars de carpetes noves i posant-hi números, perquè el cançoner porta una C, i aleshores les missions, la gran majoria de missions que venen de Suïssa, és la sèrie, per això ho vaig mantenir com a sèrie C, que això deu voler dir carpeta, això de la C. I aleshores el que venia de Barcelona, que hi havia una part ordenada, que és el material que els van donar l'Àngel Aguiló, el fill del Marià Aguiló, els va cedir, segons ell, tot el material del seu pare. En realitat era només una part, perquè una altra part la va vendre més endavant en el senyor Casacuberta i ara és a la Biblioteca de Catalunya, i una altra petita part és també a la Casa de l'Ardiaca, però hi ha molt material, i aquest anava en carpetes i no s'havia de modificar, però en canvi totes les altres coses, hi havia una part que anava en carpetes i una bona part que anava sola,
i que va caldre molta paciència per ordenar-ho i per saber què era. Hi havia trossos també d'índexs que anaven fent, que després que l'any 36 ho van anar replegant com van poder, el 36 o el 37 quan fos, i una bona part d'aquest material s'ha perdut. I després el que també s'ha perdut és pràcticament tota la correspondència. S'ha perdut o està amagada en algun lloc. És l'única cosa que ens queda per trobar, perquè el segon volum del Diccionari de la dansa, que aquí va arribar també des de Barcelona, va arribar tots els originals del primer i tot un fitxer que estava pensat per fer el tercer, que eren els instruments. Però al segon no hi havia res, més que fotografies que van sortir per un altre cantó. I aleshores aquest segon el guardava el mestre Pujol i la seva viuda no el va donar en el seu moment a la família Paschal, no el va tornar, segurament perquè pensava que era una cosa del seu marit, i llavors va quedar a l'Orfeó i afortunadament ha sortit i és sencer. I aleshores per això quan vam publicar el catàleg, perquè per treballar-hi era indispensable catalogar-ho tot i saber què hi havia, vaig dividir-ho amb el fons de Suïssa i el fons de Barcelona. I el fons de Suïssa s'ha anat ampliant perquè han anat arribant coses noves, encara no fa pas gaire, encara en van arribar, espero que ja siguin les últimes perquè és una caixa de sorpreses constant. I al fons de Barcelona sí que ja no va arribar res més, llevat d'algunes coses que han arribat que les tenia algú i o han tornat els originals o han arribat fotocòpies o un volum sencer que em va donar l'Oriol Martorell, que el tenia el seu pare, que encara no sé com li va arribar a les mans, que a dintre hi havia unes cartes que eren una part d'aquestes cartes que hem perdut, o sigui, ells feien un dietari, i en aquest dietari cada dia apuntaven les cartes que rebien i les que contestaven, i per tant més o menys sabem la quantitat de cartes que hi hauria d'haver. Hi ha alguna carpeta que hi ha dues cartes i res més, i aleshores tot això o s'ha perdut o ho té algú o ho trobarem o no ho trobarem, no ho sé, però la resta està més o menys. Llavors més endavant des de Suïssa també van trobar tota una sèrie que no sabien què tenien, estava dins d'un armari, que era el refrenyer del Maria Aguiló, que això també ho hem incorporat i em sembla que hi hem posat la lletra R i en principi són les diverses coses que han anat arribant. I a més també hi havia el material que ja ho vam guardar tot, material tipogràfic dels primers volums que havíem fet, que tot això té un valor històric i se'n podria fer algun dia, potser per un museu pot ser interessant. Això no ho sabem perquè s'hauria d'enumerar un per un, però és que a més hi ha coses que estan al mateix document i surt 10 vegades en llocs diferents, i n'hi ha que tenen un full i n'hi ha que tenen 300 pàgines. Són molts milers, i després encara hi ha totes les fitxes que ells havien anat fent, que totes aquestes fitxes també ara no serveixen per res, més que tenen un valor d'arxiu i prou, però havien anat fent una fitxa
cançó per cançó del que havien anat recollint, i en van fer molts milers, però encara si continuessin se'n podrien fer molts milers més. Ara, des de la Generalitat fa anys que hi estan treballant per fer-ho peça per peça, i quan això ho tinguem fet llavors sí que sabrem exactament la quantitat, almenys les cançons que hi ha, perquè dic, hi ha molt material que no té res a veure amb les cançons. O sigui, és un arxiu molt important per moltes coses, perquè és important per les cançons, és important per altra documentació que s'hi ha anat posant. Per exemple, hi ha tot el material del llegendari popular, que era una iniciativa que precisament la feia el Serra i Pagès. Jo estic segur que el Patxol li va donar el llegendari per contrapesar que no havia fet cas d'ell en el cançoner, però tot això ha vingut a per aquí també, i hi ha sobretot una quantitat enorme de fotografies, que una part d'aquestes fotografies estan repetides de la Masia Catalana, perquè com que ho pagava tot el mateix, tota la part de les Illes Balears, per exemple, el Baltasar Samper, que treballava a Mallorca, li agradava molt la fotografia, i llavors ja és un tresor de fotografies de masos, de pobles, de persones, i tot això en aquells moments n'hi ha molt poca de fotografia. De Mallorca, amics meus que han treballat sobre aquests temes em deien que, per exemple, de Manacor, que és després de Palma, és la ciutat més gran de Mallorca, és el primer reportatge fotogràfic que hi ha del poble, de la ciutat. I a Menorca, a vegades que ho hem estat mirant amb l'un o amb l'altre, mira, aquí vivia la meva àvia, aquí vivia la meva tia, i és els llocs petits que tothom es coneix, i més permeten, no és allò de dir fem una fotografia entre 5.000 que en podríem fer, sinó que si se'n podien fer 300, en van fer 300, o sigui, no van deixar res sense fotografiar. La primera feina que van fer va ser això. Aquí tenim el llibre, l'inventari que recull com van anar treballant. Posa la fitxa tal, la fitxa de l'altra, es van mirar tot el romancer del Milà i Fontanals, tota l'obra de l'Aguiló, tota l'obra del Bris, llibres que havien sortit a Catalunya del Nord, i després van continuar amb coses, amb missions, etc. I per tant, en aquestes fitxes hi havia una mica de tot, perquè ells el que volien era tenir la llista del que havia anat sortint, amb la idea de fer un cançoner que hi sortís només una sola cançó, i suposo la seva idea romàntica era que trobaria, que és la mateixa que tenia el Bris a vegades, que és que trobarien els originals i que podrien restaurar les cançons tals com van ser fetes, sense adonar-se que moltes vegades, eren cançons que eren d'origen castellà o d'origen francès i que per força estaven barrejades, etc. Però sigui el que sigui, és un material interessant, però ja que dic que en aquests moments només té un interès purament de material d'arxiu, però no es pot utilitzar amb finalitats científiques. L'obra del cançoner volia ser, per entendre'ns, moderna i estar al dia. I llavors van utilitzar l'únic que fins en aquells moments els músics copiaven
la cançó i feien el que podien, perquè ja me'n recordo que el meu avi a vegades posava una nota dient aquesta tonada té entre un sí i un do, que és una cosa que des d'un punt de vista només de notes no es pot marcar. I per tant, com que ells, sobretot el Samper, que va treballar molt en les cançons de treball de Mallorca, que tenien relació amb la música àrab, ell deia que venia dels esclaus que havien quedat després de la conquesta de Jaume I, i que el Pujol deia que això no tenia cap interès perquè no era racial, tenien idees molt diverses. El Samper era molt més ampli d'horitzons que no pas el Pujol. I doncs el Samper deia que molt sovint no podria transcriure al 100% aquestes peces i a més que passava una altra cosa, que cada vegada que es cantaven, això ara encara ja queda molt poca gent, però els que hem fet treball de camp ho hem pogut constatar que mai no es canten exactament igual. I per tant el que a ell li convenia era recollir la música tal com els cantaires ho feien sense passar per l'escriptura, i per això van posar en marxa, van comprar uns aparells que en aquell moment eren molt moderns, uns corrons de cera que s'espatllaven molt sovint i que s'acabaven i que després era difícil de consultar-los, però que en tot cas en aquells moments allò era un signe de modernitat, etc., que no ho van fer servir tots ni de bon tros, però que el Samper, per exemple, ho va fer servir moltíssim. L'únic problema és que la major part d'aquests cilindres, que n'hi havia molts, uns es van perdre i uns altres estan pràcticament inutilitzats perquè es van florir, i fins ara els diversos esforços que han fet per llegir-los diuen que és impossible, i uns quants que sí que s'han pogut llegir, per exemple els que tenen a la Biblioteca de Catalunya, que van sortir de la Masia Mariona, que pertanyia al senyor Espatxot, se sent tan malament que gairebé no hi ha manera ni d'entendre la lletra però bé, és el que tenim. En tot cas, per aquell moment era una tècnica molt avançada. Mireu la Tomasina com va pel carrer Nou, forta cistella llarga que no hi cap sinó un moc nou. Mireu la Tomasina com va pel Capotins, fa petar la xinela i al davant dels padrins, i en cot el cap en terra hi ha molta sensedat. Los padrins de Manresa ni saben les maldats. A Mallorca, Menorca i Eivissa, sigui aquí també. Jo perquè això ho tenen a l'Orfeo, tu sí que saps la llista exacta, però jo no m'hi he entretingut mai, perquè com que no serveix més que... només té un valor històric, perquè com que no podem escoltar-los, és com si no existissin. Ells el que volien era fer un cançoner, i aleshores per fer el cançoner van fer l'obra, i aleshores l'obra era el material
que els hauria permès de publicar 1 o 2 o 3 o 4 o 5 volums de cançons, com havien fet al Milà en altres èpoques, però la diferència que al Milà pràcticament no hi posava la part musical, era molt poc, perquè ell no era músic, i en canvi aquí la part principal era la música. Però desgraciadament només n'ha quedat al començament, o sigui, no va arribar pel tema de la guerra, van quedar-se a mig camí, diguem-ne. O sigui, ara el que tenim és un gran conjunt de material i a més que ja dic, a l'arxiu actual no solament hi ha l'obra del cançoner, sinó que hi ha el llegendari popular i els papers del Serra i Pagès, que també són molts, són de llegendes i de coses d'aquest tipus. Hi ha altre material de la família Patxot, hi ha documentació que aquesta en principi no es pot consultar perquè no afecta el cançoner, però sí que afecta els mecenatges dels Patxot, etc. O sigui, ara és un conjunt, aquest arxiu és un conjunt que permet molt treball sobre les activitats del Patxot i fonamentalment sobre les activitats de l'oficina de l'obra del cançoner popular. Que l'edició del material de l'obra no es farà mai perquè nosaltres el que hem fet ha estat continuar el que havíem començat abans de la guerra, que era que com que es van adonar que el cançoner que ells volien publicar trigaria molts anys a sortir, llavors se'ls va acudir una bona idea que a la Masia Catalana també la volien fer, però que no va arribar mai a bon port, que era publicar uns volums cada uns quants anys que es deien materials de l'obra del cançoner. Aleshores, en aquests volums hi posaven alguns estudis de tipus general, per exemple, un estudi sobre una cançó concreta o sobre la relació del cant gregorià en la música popular, coses d'aquestes, però el que era més interessant era les missions que s'anaven fent, que normalment les feien 2 persones, els demanaven que fessin una memòria de com havia anat el desenvolupament de la missió, i aquestes memòries les anaven publicant íntegrament o gairebé íntegrament. Algunes, per exemple, les d'Eivissa, estaven preparades per publicar, no van arribar a sortir. Hi havia tota una sèrie de llocs que estaven marcat que no podia sortir per no ofendre els eivissencs d'aquell temps. Els eivissencs d'ara es fan un tip de riure, perquè jo els vaig publicar sencers, evidentment, dient això, perquè explicava que no tenien serveis sanitaris. El Sant Pere va tenir un problema de colitis que tenia periòdicament i va haver de marxar corrents cap a Mallorca perquè Eivissa no s'hi aguantava, coses d'aquestes. Per això ara aquestes coses tenen valor històric per saber com es vivia i com la Palmira Jaquet, que anava pel Pirineus, sempre parla de les xinxes. El nom de xinxa no surt mai, però posa eufemismes i que ho passaven fatal, perquè hi havia... I d'altra banda les tractaven malament perquè normalment eren 2 dones i eren mal vistes i considerades pecadores públiques, i el Patxot va arribar a fer una carta de protesta formal amb un bisbe de per allà perquè havien, no sé si amb una rectoria que havien tractat malament aquestes senyores. Però bé, la qüestió és que es publicaven per una banda la memòria sencera i per l'altra una selecció del material que s'havia recollit. Llavors això ho van fer en els 3 primers volums. Llavors quan
l'any 91 va arribar aquí tot aquest material. Ens vam, des de la Generalitat, que feia anys que estaven intentant recuperar aquest material i que no hi havia manera perquè en aquells moments la família Patxot no volia saber res de les institucions catalanes, per això va acabar donant-ho en un lloc que no pertanyia a l'administració. Doncs ens vam posar d'acord sobre la manera de fer-ho conèixer i d'obrir-ho al públic, perquè nosaltres dèiem això ens ho han donat, però no ens ho han donat per nosaltres, sinó perquè serveixi per tothom. I llavors la primera cosa que s'havia de fer era catalogar-ho i explicar què hi havia carpeta per carpeta, i això se'n va acudir de continuar aquesta sèrie de materials, que això va anar molt bé de cara a la família Patxot, perquè quan van veure que sortien igual que abans de la guerra i que posaven volum quart, van quedar molt contents i van veure que no solament no hi havia res en contra del senyor Patxot, sinó que tothom se l'estimava i valorava la feina que havien fet des de l'obra del cançoner i des de moltes altres coses. I això, afortunadament, ha anat millorant i augmentant en aquests moments. Amb la família Patxot tenim una relació òptima i ells estan molt contents del que es fa aquí i des d'aquí també estem contents de com han anat actuant ells. I doncs la qüestió del volum quart, que va ser en 2 fascicles grossos, pràcticament 2 volums, és l'inventari de tot el material. El volum 5 va ser la crònica del dietari de l'obra del cançoner que havia fet mossèn Joan Puntí, que és el secretari de l'oficina, entre l'any 21 i l'any 36, i després el va continuar el 36, quan hi va haver la guerra. El Puntí es va haver d'amagar perquè si no l'haurien mort com tants altres. Fins i tot els de la FAI van anar a buscar el Samper i al Samper no li va passar res, tot i que era d'Acció Catalana, no era de cap partit de dreta. Però bé, la qüestió que el Puntí va estar amagat i ja no s'hi va tornar a incorporar a l'obra. I el va continuar el Pujol fins a l'any 38, i llavors el 38 va quedar acabat, i després del plet en l'institut va tornar a la família Patxot i el senyor Patxot va completar-ho amb la seva crònica personal entre l'any 41 o 40 i els 50 i tants, quan ell escrivia que això està manuscrit al final del segon volum, però que ja ho hem publicat també. I hi ha tota la història del polític que va tenir amb l'Orfeó i de com el va guanyar. I aleshores, a partir del volum 6 fins al volum 21, que fins ara és l'últim, estic pensant si en fem un de 22 o no, amb el material nou que ha arribat darrerament. Van continuar fent el mateix que s'havia fet en els primers, és a dir, publicar sempre que hi existien les memòries de les diverses missions i una selecta del material recollit. Per tant, l'obra del cançoner no està publicada més que en una petita part, perquè aquestes selectes, quan la Palmera Jaquetti, per exemple, que recollia tot el que trobava una mica més, quan començaves amb una carpeta seva i aquestes carpetes havia d'haver-hi 30, 40, 50 cançons i la primera ja n'hi havia 300, arribava un moment que ja no sabies què més posar-hi. L'edició del material, l'edició que s'ha fet fins ara
és volgudament i forçosament parcial, en el sentit que només es podia... O sigui, aquests volums de materials havien de tenir una mida raonable i per molt que allarguessis, perquè és que n'hi havia algunes molt curtes d'emissions que recollien 20 o 30 o 40 peces, però si en recollien 3.000 és impossible per molt que un vulgui, i d'altra banda, de cara a la gent normal, els especialistes és una altra cosa, però repeteixen molt les mateixes cançons, etc. I per tant, l'ús que se n'ha de fer no és publicar-ho, és a dir, es poden publicar, que això és una cosa que ara s'ha començat a fer en alguns llocs, ara ho estan fent, per exemple, a Eivissa, que és de dir de tal poble, a tal cosa, que llavors això permet d'identificar, molt ben identificada les persones, perquè actualment encara més o menys és possible d'identificar tothom en gent gran o en fotografies, el que sigui, i publicar senceres les coses que se van recollir en aquell moment. Però és que si això s'ha de fer de tot Catalunya, és una feina, són milers i milers i milers. Però per mi la gràcia és aquesta, que quan vam fer el conveni amb la Generalitat, vam quedar que des de la Generalitat s'ocuparien de la part musical i, per tant, així com nosaltres havíem catalogat en conjunt i algunes coses peça per peça a dins d'aquest conjunt, des de la Generalitat havien de fer peça per peça les músiques del cançoner. I això s'hi ha anat treballant, però amb un ritme molt lent i després complicat pel tema informàtic que s'ha anat variant i s'hi està treballant. Hi ha persones de molt bona fe que hi treballen i esperem que un dia o un altre això estarà fet. En tot cas, qualsevol persona que vulgui consultar el que hi ha, no hi ha cap problema. Només és que és un treball molt lent, perquè ara si a mi em diuen què teniu sobre el Comte Arnau, doncs el Comte Arnau sí que és bastant fàcil de saber, perquè vaig posar totes les peces que hi havia sobre el Comte Arnau. Hi ha algunes coses que surt tot, el Comte Arnau, els segadors, algunes coses concretes, però en canvi et demanen una cançó d'un poble i si per casualitat ho trobes en aquell lloc els ho pots dir, però si no és buscar una agulla amb un paller. Era una cosa de burgesos, no perseguint l'església, perseguint els burgesos. No, perseguint els burgesos. I si haguessin trobat el Cambó també se l'hauria encarregat i el Patxot va marxar perquè el Casol el va salvar, però si no se l'hauria encarregat. Tota la gent que tenien diners eren susceptibles, com a l'altra banda, tots els que havien expressat sentiments poc o molt a favor d'uns canvis, se la carregaven. Les guerres civils són horribles. No, l'única persona que va continuar durant la Guerra Civil i l'any 40 va ser la Palmira Jaquetti, que anava per lliure. I l'any 40, precisament, deia missió voluntària, com que dir, no, la faig sense que em pagui ningú, però no hi va haver ningú més que continués, entre altres coses, perquè els primers anys estava prohibit, tot el que fos relacionat amb el català estava prohibit totalment. L'únic que va intentar continuar-ho va ser mossèn Anglès, que mossèn Anglès tenia
el Consejo Superior de Investigaciones Científicas es van dedicar a treballar amb un projecte que en deien el Cancionero Popular Espanyol, i ell volia agafar tot això, i a part dels conflictes del Patxot amb l'Orfeó van venir d'aquí, que des de l'Orfeó deien si no ho arreglem, si no ho continuem, això però ja més endavant, a partir dels anys gairebé 50, deien si no ho continuem nosaltres hi ha el perill que l'anglès ens ho confisqui, que això no sé si era una maniobra que feien des de l'Orfeó per fer por al senyor Patxot o si realment l'anglès ho pensava fer. En tot cas, això va servir perquè el Patxot s'enfadés encara més i es va enfadar molt en l'anglès també, però de fet no es va fer res. Sí, clar, perquè l'anglès hi havia treballat i els que van treballar al Consejo eren persones que havien treballat en l'anglès. Passa que el Sant Pere estava exiliat, el Pere Boïgues va començar però no va continuar perquè ja s'havia dedicat a altres coses, a més estava represaliat, el van enviar a Mallorca durant una temporada i el Pujol va continuar treballant pel Sant Pere. Pel Patxot, però no sé si per l'anglès hi va treballar. No ho sé, jo la cosa del Consejo no m'ho he estudiat mai. El Tomàs segur. Sí, el Tomàs, sí. El Tomàs i l'Amades, perquè aquests pergonyats de la vida treballaven allà on fos. Aquí? No, està sobre la meva taula. No, vull dir Montserrat. Està a Montserrat, sí. Encara no ha entrat a l'arxiu, però ja el tinc materialment. Això m'ho van donar l'any passat. Aquí hi ha una fotocòpia de la fotocòpia que en tenien a l'Orfeó, de la còpia que en tenien mecanografiada a l'Orfeó. Exacte, perquè llavors l'original encara no el tenia. No, a Montserrat no es consulta. A Montserrat la documentació és aquí, però aquí no es consulta res. Dic que a Montserrat hi ha tota la documentació, però aquí no es consulta res. Si tot això és perquè és molt delicat i és molt fàcil de perdre i a més per treballar-hi d'una manera habitual ja vam trobar uns sistemes que va ser que des de la Generalitat ho vam microfilmar tot i des del primer moment es pot consultar tant el que abans es deia el Centre de Cultura Popular i Tradicional, que ara ha canviat una mica de nom, com a la Biblioteca de Catalunya, tot i que a la Biblioteca de Catalunya els falta l'última part, que s'ha anat digitalitzant. Diuen que ja els ho donaran, però de moment encara no. O sigui, les coses oficials sempre són una mica complicades. Però en tot cas no hi ha cap problema per consultar-ho. I donem autorització. Legalment és nostre, legalment és de Montserrat. I per tant, com que tot era del Patxot, perquè els autors cedien els drets en el Patxot, tot el que hi ha a l'obra del cançoner és propietat de Montserrat, però no hem posat mai cap dificultat ni posarem mai cap dificultat, ens ho van donar i és pel servei de tothom.